Balcony TV. Benvinguts a un show de Balcony TV València superespecial. Primera perquè és el primer que fem en València, que ja era hora, i segona perquè l'artista invitat és mon pare. Benvingut. Gràcies, gràcies. Bueno, quina cançó mos vas a tocar? La cançó es diu No tinc, que és un poema de Vicent Andrés Estellés i el vas musicar fa ja molt de temps i és una cançó molt especial, com després contaré. Esperem que vos agrade perquè és la meva favorita des que era xicotibó. O sigui, endavant. He perdut mitja vida aprenent certes coses que cap servei no en fa. Ara sé, per això calle, obedir que apenes vaig on de canar, on vaig exactament. He après moltes coses, he après sobretot que vas al dematí em llevaré la cara i tancaré la porta i tornaré al camí. Aleshores vosaltres sereu als vostres llits amb les vostres mullers i jo ja sé, no em puc aturar, jo seré al camí. No tinc casa, no tinc llit, no tinc pàtria, no, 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 no tinc. He après moltes coses, he après sobretot que vas al dematí em llevaré la cara i tancaré la porta i tornaré al camí. Aleshores vosaltres sereu als vostres llits amb les vostres mullers i jo ja sé, no em puc aturar, jo seré al camí. No tinc casa, no tinc llit, no tinc pàtria, no, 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 no tinc. No tinc casa, no tinc llit, no tinc pàtria, no, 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 no tinc. Ai, papà. Moltes gràcies. Ai, moltíssimes gràcies. Bueno, estic molt emocionada perquè ja portàvem molts shows i tenia moltíssimes ganes de gravar-te i en esta cançó que també per a mi significa moltíssim. Des que era xicot igual la cantaves i sempre allà on anem sempre t'he dit, per favor, canta esta cançó, inclús quan t'has anat a concursos i sempre t'he dit, esta cançó per a mi significa moltíssim. Però què significa per a tu? Pues en aquell moment jo sentia el que el poeta sentia en el moment que parlem de l'any 70 i pico, tots aquests problemes que teníem a l'actual comunitat valenciana, el que era el sentiment d'un poeta, bueno, tot el que era el valencià estava pràcticament quasi abandonat i ell sentia que havia perdut la pròpia identitat i que encara que no tenia res al seu voltant ell tenia que continuar lluitant, no? Però després la lletra se converteix també per totes les persones que estan tratant de buscar fora d'on realment hi ha el significat de la vida. El poeta te diu que al final se n'anem igual que venim, no tenim res, però que tenim que seguir fent el nostre camí i descobrir el nostre destí.
M'encanta, és que és superbonica i damunt igual. Bueno, és que què vaig a dir si sóc una filla superafortunada? Bueno, m'agradaria també que sapien que eres cantautor, composes música, composes lletra de cançons, te presentares fa moltíssims anys al Festival també de la Cançó Scout, vares guanyar. Bueno, conta-mos-ho tu, que te ho saps millor. Bueno, la meva trajectòria vaig fer l'any 75 un primer LP cantant en valencià i cantava en aquell moment en primeres parts en Ovidi Montllor, Pi de la Serra, Maria Mar Bonet, Lluís Llach. Però tot això ho vaig deixar per el tema meu professional, però no obstant, quan el món dels scouts era algo que m'atraïa i en el que col·laborava molt com a voluntari, feien els festivals de les cançons scouts i presentava cançons en valencià i guanyàvem més festivals provincials i els nacionals cantant cançons meues, no? I això per mi és una gran satisfacció. I després es queda un poquitiu apartat, però com dic en el llibre que he escrit, que es diu Vive, canta y sé feliz a pesar de las adversidades... Que per cert no has portat i t'he dit, porta jo, i ja l'ensenyem, però bueno, no passa res. Efectivament. Bueno, però la gent pot entrar en la pàgina web que es diu www.metafelicidad.com o buscar Tomàs Conté i tot això apareix ahí. I en aquest llibre conta que després de 2 divorços, 2 quiebres econòmiques, se poden sempre reinventar i, com diu el llibre, poder ser feliços. Jo això és el que estic fent ara en 12 cançons que he gravat, que estan en el llibre, i continue fent cançons jo dic cançons d'autoajuda o cançons que traten sempre d'arribar al cor, perquè tots els missatges que ens arriben sempre en els cursos i en tot és molt a la ment, a lo racional, no? Però hi ha que sentir les coses des del cor i els canvis se produeixen des del cor. Ai, papà! Bueno, què més te puc preguntar? Què més vols dir-nos abans de despedir-se? Jo crec que ja està dit tot. Lo important és que hem arribat així al balcó i per fi, en un paratge que és espectacular, que és així la Paula, en el fons del mar, que això és i sentint el soroll de les ones del mar. I que quedarà per a sempre en la memòria, en el record. Exacte. I que a partir d'ara és un caminar, com sempre, endavant, i descobrint coses noves. Recorda que tens que dir que te poden sentir en el Bandcamp, que damunt te vaig fer jo, ¿vale? I les cançons també les teniu en Spotify, Tomàs Conté, ¿vale? Perfecte. Pues moltíssimes gràcies per estar així. I fins sempre. Sí, jo soc Cris i se despedim hasta el próximo Balcony TV València. Adeu. Adeu.